Entenc que el proponent faci una moció defensant el que ell creu que és millor per al seu territori, encara que no compartim aquesta visió. El que no entenc és que el Partit Popular i el Partit Socialista transaccionen i obriguen un debat tancat com era el del corredor. El corredor mediterrani havia d'estar acabat en 2020, de manera en ple funcionament. I la nefasta gestió del Partit Popular i del Partit Socialista encara avui en dia ens està duent a que el corredor està encara en un estat embrionari de gestació. El ministre Ábalos va dir en 2018 que estaria acabat i en ple funcionament en 2021. Com en altres ocasions ja sabem per a què va la paraula del ministre Ábalos. Pensen vostès, en lloc de reobrir debats que haurien d'estar tancats, en treballar i no encetar un nou debat que suposen llevar-li fons i prioritat al corredor que vertebra Andalusia, Múrcia, el País Valencià i Catalunya i que uneix els ports d'Algesires, Màlaga, Motril, Almeria, Cartagena, Alacant, València, Castelló, Tarragona, Barcelona a Marsella. No desvien el focus, perquè és el que estan fent en aquest tipus de transaccional. Què hi ha darrere del projecte del ramal centrat? Qui l'alimenta? Els ports valencians són les eixides naturals de l'activitat econòmica aragonesa. Perquè no ens enganyem, el problema no és per a on és Aragó, a Europa, el problema és un altre i alimentat per altres interessos que no són justament els defensors dels interessos aragonesos. Una cosa és reobrir Canfranc, que nosaltres vam presentar 6 esmenes als pressupostos generals de l'Estat i la majoria vam votar en contra. Una cosa és millorar la línia Sagunt-Terol-Saragossa, que van presentar esmenes i la majoria van votar en contra, i altra cosa són aventures d'aquest tipus. El corredor ha d'unir ports i no allargar cap ports marítims, no ports de muntanya, com alguns volen. No té cap sentit un corredor que no tingui aquest traçat mediterrani que es dediqui a unir ports. Per tant, nosaltres la nostra esmena anava en aquest sentit. Pretendre, com fan alguns, una batalla entre Algesires i València com principals ports mediterranis és un error. Algesires no guanyarà si aconseguís aïllar a València, guanyarà si es connecta amb Almeria, València i Barcelona. Escoltàvem fa poc a un bocamoll des d'Algesires bravant de les suposades fortes inversions que segons ells estaven fent a la ciutat de València i al País Valencià. Va tindre la barra de dir, ni més ni menys, que la unió de Lisboa amb Madrid i València per ferrocarril mataria Andalusia i que ajudar a València indica llevar-li present i futur a Algesires, a la seva indústria i a la competitivitat i la creació d'ocupació en tota Andalusia. Cal tindre molt poca vergonya per a fer aquest tipus d'afirmacions i no facin demagògia. El problema per als territoris de la perifèria no són altres territoris de la perifèria. És un model centralista, radial, on tot ha de passar per Madrid. I això sí que es mata a tots i a totes. Qui es va inventar un corredor mediterrani que no anava pel Mediterrani i tenia que anar per la meseta? Doncs, efectivament, és de sempre. Els que no poden entendre la vertebració del país d'una manera que no sigui passant per Madrid i certs lobbies egoistes com els d'Algesires. I altres únicament veuen el seu melic. És trist que el PSOE entre a aquest joc demagògic i presenta una transaccional que parlen de moltes connexions i s'olviden de la principal. Fa moltes mencions de per on tenen que anar els trens i s'olviden de la connexió entre València i Tarragona. És un poc fort que tinguin aquest tipus d'oblits. Siguem seriosos. La Unió Europea ja ha dit, i França també, que rebutgen una unió amb la península Ibèrica per vall dels Pirineus anomenada Travessia Central Pirenaica. Ho han dit la Unió Europea i França. El corredor mediterrani ha de ser pel Mediterrani, a pesar del govern del Partit Popular i el Partit Socialista, que s'han dedicat a destinar recursos europeus a altres zones baix l'excusa del corredor mediterrani. El País Valencià ha sigut sempre el gran oblidat en infraestructures ferroviàries, a pesar que algú no conegui. Bloquegen el tren de la costa, bloquegen el tren València-Alcoi, bloquegen el tren València-Cuenca-Madrid, no tenim AVE que unisqui les capitals valencianes. Si volem anar de València a Saragossa amb tren digne tenim que anar per Madrid, si volem anar de València a Sevilla tenim que anar també passant per Madrid, i els valencians hem patit un maltractament sistemàtic. Per tant,
La prioritat ara no té que ser desviar el focus cap a altres tipus de corredors, té que ser el corredor mediterrani que hauria d'estar acabat fa temps. I després, quan estigui aquest corredor, el corredor que realment vertebrarà tot el territori, tota la perifèria, tota l'activitat econòmica de l'estat espanyol, acceptarem i recolzarem qualsevol tipus de proposta ferroviària. Però primer, el corredor mediterrani. No podem desviar el focus de la principal prioritat ferroviària a l'estat espanyol. Y después tenemos un problema importante. ¿Cómo se siga desarrollando y trabajando al ritmo que se está trabajando la unión de Sines Lisboa con Madrid y con Valencia? Han matado a la Mancha y han matado a Andalucía en su potencial y en su capacidad de mover rápidamente con una energía más barata y menos contaminante las mercancías a través del ferrocarril. Porque, José Ignacio, no sé cuánto podría suponer o cuánto serían, de cuántas inversiones estaríamos hablando para que realmente ese ramal central, ese ferrocarril, esa vertebración del interior de España fuera una realidad. Pues el chocolate del loro, porque mire, si en Valencia han invertido casi 4.000 millones de pesetas, de euros, perdón, 4.000 millones de euros, es que estamos hablando de 1919 y se te va la peseta, claro, no se te va el euro. Ya en 1919 lo veían, hoy se sigue viendo y encima no es caro. Estamos hablando de que podemos estar en 1.500 millones de euros, es decir, nada. Pero además 1.500 millones de euros que con los fondos de resiliencia nos pueden salir gratis. Tenemos que aprender de Valencia. Antes de la pandemia, pocas semanas antes, había 2.000 empresarios juntos reclamando aún más infraestructuras ferroviarias para Valencia. 2.000. Así que nosotros vamos a ver si nos juntamos, ya vamos por 170 y es cuestión de que vayamos a más y a más potencia. Si no lo luchas, no lo logras. Bueno, el Levante pesa mucho. El Levante pesa mucho. Y además tenemos que tener en cuenta también que tenemos la España vaciada, está en nuestro territorio.